mira, avui parlarem de Movistar i altres companyies telefòniques i sobretot dels seus terribles serveis d'atenció al client. Per què sona tan lluny? Ara, el sentim molt lluny, la música. No, és que sona només per un costat. Ara sona ja pels dos. Al principi sona la guitarra només per un costat. Vale. Sí, és una guitarra. Mira, m'ha arribat un mail... Sabeu que la música aquí, vull dir, no la toquem gaire. Digues. M'ha arribat un mail d'en Jordi de Sant Feliu de Codines que diu que està intentant configurar el router que li ha enviat Telefònica i no se'n surt. Un clàssic ja, ens ha passat a tots. I tant. Està fart de trucar i que el deixin 1000 hores en espera, fart d'haver de repetir el problema que té 1000 vegades a 1000 operadors diferents i tal, i em demana que, sisplau, faci alguna cosa perquè entre tots ens podem venjar de tots aquests teleoperadors que ens deixen en espera tantes i tantes hores. Jo el que he fet és agafar unes musiquetes d'espera, Sí? trucar a Telefònica i deixar-los en ells en espera. Home! A més, a les musiquetes aquestes li hem afegit un valor afegit, diguéssim, que és que totes parlen de l'espera i del temps. Són músiques tipus aquestes. Oh, que llarga que es fa sempre a l'espera. Seria una mica músiques d'aquest estil i anem a trucar a Movistar per parlar del nostre problema del router. La cosa començaria més o menys així. Movistar, bon dia. L'atén Sabrina Fenollar. En què puc ajudar-li? Hola, bon dia. Bon dia. Miri, és que no em funciona internet. Vale, digue'm el número de línies. Sí, aviam, esperis un moment. És que jo sóc un amic informàtic, li demano un moment amb el noi, la deixo un moment amb espera. Un moment, Sí, senyor. Estoy esperando por ti. A veure, em demanava el... El número, però amb l'internet, el número de línia. Va, sí, un moment, Oh, que llarga que es fa sempre a l'espera. El número de telèfon, vols saber? Sí. Miri, ja el tinc, És el 93... Sí. I uns quants més que em vaig inventar. La cosa continua, el problema és que no em funciona l'ADSL. La dona em diu que la línia està donada de baixa, que me la vaig inventar, no ens en sortim, i comença el que passa sempre quan truques a Movistar, que em vol passar amb un altre teleoperador. Oh, no! I m'acaba deixant en espera ella. Senyor Peyo, esta línia està donada de baixa de ADSL, Està donada de baixa? Sí. Però és que ho trobo estrany. Esperi, es pot esperar un moment que faig una consulta i un moment, Y nos dieron las 10 y las 11, las 12 y la 1 y las 2 y las 3. Perdoni, senyoreta? Digui'm. Em comenten que aquí ningú el va donar de baixa, aquesta línia. Ningú va donar de baixa la línia d'ADSL? No, en principi Vale, no. pues un momentet a veure si el puc passar jo al comercial, vale? Vale, I gràcies. parla vostè en el comercial. Vale, Un momentet. merci. I just wanna feel the day, feel the day, feel the Aquí la dona em deixa en espera. Impressionant. És una guerra de titans, això. No, ja veureu, acabarà això. Impressionant. Quan et deixen en espera, tu sempre aprofites per fer alguna altra cosa, no? Et fots a dibuixar amb un paper i tal, o et fots a l'ordinador mentre t'estàs esperant. Doncs és el que m'ha passat a mi mentre esperava i, bueno, quan arriba el nou teleoperador, el primer que faig ja només saludar-me és tornar-lo a deixar en espera. Hola, bon dia. Sí, un moment, sisplau, no pengi, Oh, que llarga que es fa sempre a l'espera. Perdoni, és que estava fent una altra cosa, he aprofitat mentre d'allò. No pateixi. Atenció. Al nano aquest nou li explico el problema i el tio em vol tornar a deixar en espera. Ara sí, Oi, bo. ara sí que comença Que típic. la veritable guerra de l'espera. A veure qui deixarà en espera primer aquí. Peyu, tu pots. Un segon, Sí. perquè el que faré és el deixaré un moment perquè em ficaré en contacte amb el departament de baixes per a veure què és el que ha passat i quan va passar i qui ho va fer, etc. D'acord? Sí. Esperis un moment, vostè, primer un moment. Oh, que llarga que es fa Bravo. sempre a l'espera. Ja està, no, és que li estava consultant un company també, a veure si sabia alguna cosa, però no. Digui. Val, doncs això, que res, que no es retiri vostè, d'acord? Val, merci. Vinga, de res. Vinga, va, ara sí que ja anem per acabar la trucada, Aquí el tio em va deixar com 3 minuts en espera i dic, ja veurà quan torni el malparit. 3 minuts en espera, a mi això no se'm fa. A la que torni de la musiqueta, el torno a deixar en espera, ja acabem. I just wanna be okay. Disculpi'm una pregunta. Esperi un moment. Fumando espero al hombre quien yo quiero. Digui.
Si tenien l'ADSL, Sí. com és que tenen un bono metropolità de 1.000 minuts? No tenien la tarifa plana? Aquí hi ha tant merda, no? Ja començaven... Aquí t'està portant al seu terreny, eh? Sí, Ho veus, sí, no? Ho sí. veus clar. Havia inventat la tarifa plana, el bono aquest dels 1.000 minuts, començava a tenir un cacau mental ja que m'estaven descobrint. Així que anem per acabar la trucada. El nano vol que acabi contestant una enquesta d'aquestes del final que diuen podrà contestar 3 preguntes per l'atenció rebuda i tal? Dic, home, sí, però no van sense tornar-lo deixant espera. Si us plau, no retiri, que li farem 3 preguntes per millorar la nostra atenció. Gràcies per la seva trucada. Bon dia. Esperis un moment vostè primer, sisplau. Y nos dieron las 10 y las 11. Deia, digui? Perdoni, és que havia entrat una senyora. Digui. Val, res, que si us plau no retiri, que li farem 3 preguntes per millorar la nostra atenció. Va, Bon dia. perfecte. Adéu, bon dia. I tant. Impressionant. Boníssim, eh? Has guanyat per golejada, eh? Home. No en tinguis cap dubte, Peyu, eh?